I dilluns, com sabeu, va ser el Dia Internacional de Lluita contra la Sida i me'n vaig anar a una festa... Cap a l'aire. A l'aire. Vas anar cap a l'aire, no? No, me'n vaig anar a una festa... Cap a l'aire. A l'aire. A l'aire? Quin aire? On vas anar de festa? Per què l'aire? Ah, vale, l'aire. Vale. Ara no ho captava. Doncs dilluns va ser una festa al Bor, on hi havia roba... Ho podem captar tots, això de l'aire? És un lloc que es diu Aire de Barcelona. Doncs molt bé que ho expliqui algú, sisplau. És aquest spa, el que passa que jo no hi vaig provar-lo, aquest spa que es diu Aires de Barcelona, Jo vaig arribar tard, ja no hi era. on s'hi van banyar els actors del cor de la ciutat. Llavors, és una marca de roba interior que es diu Asuntos Internos, en la que diu que porta a les calçotets i les calces una butxaqueta on hi trobem el preservatiu. Ja sabeu doncs, que el preservatiu és necessari per evitar qualsevol contagi de la sida. I per tant, doncs, vam veure aquesta roba interior molt original i aprofitant que parlàvem de roba interior, doncs els actors del cor de la ciutat vam dir: quina roba interior porteu normalment? Us he de dir que hi ha sorpreses, Marc, què són aquests calçotets amb el condó, diguéssim, incorporat? Penso que tothom n'hauria de portar una a prop i quan la sang baixa a un lloc que no és el cap, doncs posar-se'l, que moltes vegades la gent se n'oblida. Amb el condó? Perfecte. Home, clar, perquè en un moment menys pensat, clar, te l'has de posar per lo que sigui, no? Que tothom ha de ser molt conscient, no?, de que ens hi juguem moltíssimes coses i que és necessari utilitzar-lo. I tant, me'ls posaré. Sí? Sí, el que passa és que anar tota l'estona amb el preservatiu aquí darrere jo trobo que ha de ser una mica incòmode, personalment, Espero que no faci molt bulto, no? No. Si vas molt cenyida et surt allà el moc. Està molt bé també tenir present que l'ús del preservatiu és necessari. Pregunto, com és la roba interior de la gent? Dic, la de la Mone seria clàssica, moderna? Si vaig més a esport, de dia amb texans i així, em poso la roba interior més a esport. Si vaig més de nit, me la poso més sofisticada. Tinc un calaix, tot negre, tot blanca, tot de color cru, per les transparències i aquestes coses, i després un altre que és un puti-burrubutú, que té de tots els colors. Jo normalment no porto res. Sí, home. No. Soc més de boxers. No, sí que porto calçotets. Sí? Sí, per una qüestió de mides, perquè si no em portés em molestaria que tot el rato estigués penjant allò tan gran que saps? Bueno, el que sigui, però més ja que no apreti massa. Saps? Perquè ja anem prou apretats a la vida. Hi ha algun color? No. Si me'n vols regalar un, és perquè me'n vols regalar un, perquè el que vulguis. No, m'agrada més de colorins, les trobo molt llises. Jo sóc més de boxer. Algun color? Negre, si pot ser. Atrevida, sí, i esportiva i còmoda també. Jo continuo clàssic amb els slips. Mira que macos que són. Espera, detall de darrere. Butxaqueta. Per què és la butxaqueta? Per posar el preservatiu. Tu ja veig que el portes, no? El preservatiu ara no. Ah, no, ja l'has utilitzat. Sí, ja els hem gastat. 1:06:02, aquest reportatge sobre la roba interior. Veiem aquí el Jordi Díaz, que li costa ben poc, Ell és un noi fresc que diu, vinga, anem cap a baix, ensenyem això, està ben dotat i s'ha d'ensenyar, no? Està ben dotat. Es veia una mica que hi havia cosa aquí baix, no? Quan ho hem vist aquí, que es veia que estava ben dotat. Escolta, doncs va bé saber-ho. Mira als ulls.